Després d'acabar el curs escolar i just abans de les vacances, vam començar a notar que la nostra filla pues, tenia uns comportaments eh, més estranys de lo normal, en quant a que anava molt al lavabo, rentava molt les mans, no volia que, que li toquessin les seves coses... Jo em vaig adonar perquè, bàsicament, o sigui, m'està donant compte que, pel meu cap, passaven moltes obsessions que jo pensava que de primeres que no era normal i que no era alguna cosa habitual. I vaig dir, mira, home, crec que tinc això, m'hauries de portar al metge per a veure què ens diuen i tal. I llavors em van portar al metge i em van dir que sí, que tenia el toc. Pensa que estàvem parlant que rentava les mans eh, 60 vegades al dia. I al cap de 5 minuts de rentar-se-les tornava a necessitar tornar-se a rentar. En seguida ens van dir que era un trastorn obsessiu compulsiu de neteja. Es, es concreta més amb la simetria i la, i la geometria, sobretot. Un exemple, el tema de les sabatilles abans d'anar a dormir, sempre han d'estar doncs, paral·leles, a una distància concreta, i han d'estar ben enquadrades. Li preguntàvem per què, per què et rentes més les mans, per què no em vols donar la mà, no, per exemple, no has es sentava al sofà o al cotxe, no recolzava l'esquena, nosaltres li preguntàvem per què era i no ens, no ens sabia contestar. Realment ella mateixa no entenia eh, el que li passava, estava molt sèria, no sé, semblava trista, estones... Sempre ha sigut una persona molt ansiosa i llavors, doncs, eh, el toc deu d'estar com un, una conseqüència de l'ansietat que em van diagnosticar fa temps ja. Les teràpies es diuen que són una teràpia d'exposició, és a dir, tots aquells comportaments que intentava evitar, per exemple tocar els poms de les portes eh, perquè creia que estaven contaminats, la teràpia es ja està com sis minuts aguantant un pom de la porta. Aleshores, eh, durant aquests sis minuts es conversa amb la pacient, i se li va preguntar a quin grau d'ansietat estan. Quan tu no fas, quan tens una obsessió però no fas la compulsió, sempre arribaràs a un punt al que tindràs molta ansietat i et sentiràs molt frustrat i després però això baixa. Llavors, aparentment a la gent el que li fa por és afrontar-se al toc per aquestes curves de... que té l'ansietat. Però bueno, jo penso que tot es pot superar i que això sobretot és una que si, si demanes ajuda es pot fer. La gent es dona compte de que realment eh, no passa res, no passa res per fer aquell comportament i l'ansietat va baixant. Em, em van ajudar a veure i a entendre que eren moltes compulsions i moltes obsessions que em restaven temps. I llavors doncs a mi això m'ha ajudat per entendre què és el que em passa pel cap i, i què és el que faig de manera inconscient moltes vegades. Ella ho va viure d'una forma dura. Mm perquè nosaltres i els familiars tenim la tendència a, arrenyar la per aquests comportaments, no? a no entendre per què feia unes coses i a no entendre per què no era capaç de, de deixar de fer-ho. Sempre ha estat com molt oberta a entendre què és el que se'm passa pel cap i com funciona el trastorn. Vull dir que no ha sigut un procés complicat, que diguem. Molta paciència i, i, ser conscient que és un, una, una malaltia que pot ser llarga, que, que no es eh, soluciona d'un dia per l'altre, que encara que un dia pensis que hi ha hagut una millora, després pot tornar a haver un empitjorament, però que amb el temps, doncs, seguint les teràpies, va, va millorant. Tot que tinguin paciència, perquè penso que la paciència és molt important per a aquestes coses, perquè són, són manies que, bueno, poden arribar a semblar absurdes per gent que no té el toc i que no entén el que és la, aquesta, aquest trastorn. Llavors penso que bueno, seria paciència i sobretot conèixer què és el toc de veritat, o sigui, no jutjar, sobretot entendre que, en què consisteix, com funciona i quines, quins símptomes té i, i, i com, com es pot arribar a sentir la persona que el pateix.